Ara, per què no? Mira, ja estàs, va, ja. Montse, hola! Bueno. Quina nevada més xula! Tu no te'n recordes de cap nevada així, de l'Aida? No te'n recordes de cap nevada? Oh, jo de quan era petita, sí? Fèiem els passis, es veia així, passava per uns caminets... Però ara, déu-n'hi-do, eh? El 2010 n'hi va haver una? Sí. No, però jo parlo de, no sé, de fa 30 anys o sí, més no, anys. Sí, me'n recordo que vivíem al carrer Extramurs. O també mos en podem recordar en altres, eh? I passàvem, sí. Mos feien el camí, ja, per allà la voreta, per allà la voreta. I mon germà, un any, per baixar en esquís, ojo, mon germà, va agafar dos, com se diu allò, dos fustes de les botes. Sí. I dos escombres. Sí, sí, sí. I baixava d'allà dalt, dic, mira, com si anéssim a esquiar, perquè com allà no es podia esquiar. Clar. Bueno, Ramon! Salut! Sóc una fan teua, eh? Ànimo! Oco, oco, oco! Que vagi bé! Conte, conte! Que vagi bé i continua! Gràcies!